I en el primer tram del programa d'avui parlarem amb l'eurodiputat per Unió Democràtica Salvador Sedó. Molt bona nit, Salvador. Bona nit. Bé, doncs ens has visitat de Brussel·les, avui teniu Consell aquí a les Terres de Lleida, heu tingut Consell aquí a les Terres de Lleida. Tu què veus entre Brussel·les i Catalunya, Salvador? Notes aquesta desafecció amb aquest sentiment europeista de fem tots país, estiguem tots units? El noteu des d'allà, que la gent potser s'està començant a crispar una mica de que estiguem junts tots els països? Es nota molt allà i es nota molt aquí. El sentiment europeista ha anat decaient en els últims anys. Segurament la crisi econòmica també hi ajuda a fer baixar aquest sentiment. Segurament en tenim part de responsabilitat a tot l'entorn polític i especialment el dels diferents estats. Jo acostumo a dir que quan s'inaugura una obra que ha estat financiada per la Unió Europea, poques vegades hi veuràs la bandereta europea, però hi haurà tots els càrrecs locals, comarcals, consellers, ministres, etc. I a vegades falta la gent d'Europa. Ara, quan hi ha un problema, ràpidament, qualsevol càrrec institucional de tots els colors polítics és molt fàcil dir que la culpa és de Brussel·les perquè ningú allà vindrà a dir. Per tant, també nosaltres hi aportem un granet de sorra amb aquesta desafecció europeista que hi ha. És profunda, l'any que ve, dintre d'un any pràcticament, el 25 de maig de l'any que ve hi ha eleccions al Parlament Europeu i una de les grans preocupacions que tenim els parlamentaris és veure de quina manera podem capgirar i fer que la gent participi, que la gent senti el Parlament Europeu, senti la Unió Europea propera, la senti seva i que sàpiga que participant és de la manera que poden prendre decisions. Perquè la gent normalment quan pensa en parlamentaris europeus pensen en que feu viatges amb classe business i que esteu allà amb sessions molt llargues i que no es prenen decisions. Realment, aquesta gent que pensa que sou tan distants, com funciona el Parlament per donar resposta a les urgències de cada país? És a dir, en el teu cas, de Catalunya i Espanya. Per començar, que dir que hi ha molts estereotips sobre el que fem i el que deixem de fer. Un és d'aquests, i està corrent aquests dies, una informació més ja molt atraçada del tema dels viatges en business. Puc dir que la majoria, per no dir el 100%, dels diputats al Parlament Europeu de Catalunya viatgem a Brussel·les amb classe turista. A vegades sí que per qüestions de lloc pots haver de viatjar amb business, però el 100% dels diputats acostumem a viatjar amb classe turista. El Parlament, és a dir, podem dir exactament que el 80% de les disposicions que pren el Parlament de Catalunya o el Congrés dels Diputats, d'alguna manera o una altra ve determinada per la Unió Europea per les disposicions comunitàries. I després del Tractat de Lisboa, pràcticament el 95% d'aquestes disposicions passen pel Parlament Europeu i ha augmentat en gran manera el poder de colegislació, de codecisió que té el Parlament Europeu. Per tant, és molt més important el paper que té el Parlament Europeu del que la gent es pensa i que a vegades també en els nostres companys de la política a nivell català es poden pensar. La capacitat de decisió en grans matèries que tenim és important, es defineixen molt bé les coses i aquella famosa frase que era un cementiri d'elefants jo crec que ha passat a millor vida perquè hi ha voluntat de molta gent de poder-hi ser perquè realment s'estan prenent decisions importants pel futur dels ciutadans. I el tempo funciona diferent d'un Parlament, per exemple, o del Congrés dels Diputats? El tempo de presa de decisions, tot el sistema o va diferent? És a dir, tot és més automàtic, no és tant de relacions personals, a vegades, de me porto amb aquest, amb l'altre... El tempo funciona molt diferent al Parlament Europeu d'un Parlament nacional o un Parlament estatal, en aquest cas, perquè, primer, el Parlament no té la capacitat de legislar. És a dir, és la Comissió Europea que té la iniciativa legislativa i quan vol modificar una directiva o legislar sobre alguna cosa ho envien al Consell, que són el Consell de Ministres, i per tant als estats, i ho envia al Parlament Europeu, que llavors s'hi posa a fer. Tenim un procediment d'actuació que ja no som els grups parlamentaris els que presentem aquestes iniciatives legislatives, sí que podem fer en alguns aspectes resolucions i iniciatives pròpies que llavors es pacten, però ja es busca molt el consens.
I pràcticament quan arriba en plenari una proposta legislativa es vota i pràcticament surt més del 80 o el 85% perquè es busca molt més el consens. I per tant no hi ha aquestes batalles permanents molt polítiques que hi ha en els parlaments nacionals. D'aplaudiments i de... D'aplaudiments, sí, hi poden haver uns certs crits, però la manera de treballar és molt diferent perquè ràpidament sempre s'intenta buscar molt més el consens entre els diferents grups parlamentaris i és difícil que hi hagi unes batalles com hi poden haver en alguns parlaments dels estats membres. Fins ara hem parlat de la visió que tenen la gent, per exemple, d'aquí de l'Estat cap a Brussel·les. Ara parlem una mica de la visió que es té de Brussel·les d'Espanya i de Catalunya, tots catalans, nascuts a Reus. Quan vas allà, quina visió es té d'assumptes catalans, com per exemple el procés sobiranista, com per exemple el corredor del Mediterrani, la polèmica que hi ha, com per exemple el repartiment de dèficit? Per quin vols començar, per exemple? Mira, començaré per dir-te que Catalunya sempre havia tingut un gran prestigi a nivell europeu. Prestigi que, em sap greu dir-ho, es va perdre en els últims, especialment en el segon govern tripartit. I es va perdre aquest prestigi que hi havia davant la Unió Europea. El govern de Convergència i Unió va intentar, una de les primeres actuacions quan va entrar el 2010 al govern va ser tornar a recuperar aquest prestigi que el català, que l'ús català, que el govern de Catalunya, que la nació com a tal, tenien les institucions comunitàries. I crec que en bona mesura això ho hem aconseguit. Des que es va iniciar, des de l'11 de setembre, que es va iniciar tota aquesta dinàmica del procés sobiranista, el que hi ha a Brussel·les, per començar, és curiositat. Que et pregunten què passa, com s'ha arribat en aquesta situació, que sabíem que hi havia problemes amb el dèficit fiscal, però com més que s'ha arribat en aquesta situació? Hi ha preocupació, perquè evidentment Catalunya és una part molt important d'Espanya, Espanya no sortirà de la crisi sense Catalunya i, per tant, ells en són conscients que si no es pot arreglar aquesta situació entre Catalunya i la resta de l'Estat, això pot tindre conseqüències a nivell europeu i, finalment, també hi ha part d'aquesta curiositat i aquesta preocupació, aquesta voluntat de conèixer quins són els camins que es poden arribar a prendre. Ells, amb el procés sobiranista, costa molt a Europa que l'entenguin. Europa no està per fer nous estats membres quan estem en un procés d'integració. Això és el que, almenys jo, és el que noto, que els hi costa a alguns a dir, home, per quina via aneu, perquè això ara és complicat. Entenen, per exemple, en moltes altres situacions, la situació econòmica, la situació del dèficit fiscal que té Catalunya amb l'Estat l'entenen perfectament. Has parlat del corredor mediterrani, entenen perfectament a Europa i a la Comissió Europea que el corredor mediterrani és una prioritat europea, en canvi el corredor central és una bogeria que políticament s'han empassat alguns dirigents territorials a l'Aragó. I, per exemple, amb el tema del repartiment de dèficit, també en són conscients. És a dir, quan algú aquí diu que el dèficit ha de ser simètric entre les comunitats autònomes, a Europa, els representants d'aquest mateix partit, del Partit Popular a Europa, reclamen que hi hagi asimetria amb el repartiment del dèficit i se li doni més marge a Espanya. Per tant, ells entenen que hi pugui haver-hi un repartiment asimètric també internament en l'estat espanyol. I ells entenen, perquè no ens hem cansat d'explicar-ho, que des que vam entrar al govern el 2010 hem començat a corregir el dèficit, hem fet les reformes, som els que més reformes hem fet i més aviat en les polítiques estructurals per intentar buscar aquest criteri de menys despesa i de rebaixar el dèficit. Això ho entenen perfectament i ho apoyen completament des de les institucions comunitàries. Un diputat del Parlament Europeu, el full de ruta que ha de seguir a l'hora de la presa de decisions pot ser diferent al que segueix un polític de, per exemple, Catalunya, per exemple, en assumptes mediambientals, en assumptes econòmics, és a dir, les directrius són les mateixes per un polític de Catalunya que per tu? No, i almenys en el meu cas
no és així. És a dir, jo soc d'un partit, d'Unió Democràtica, i formem part d'una coalició de Convergència i Unió, i en els òrgans de direcció del partit i a les diferents comissions sectorials prenem els posicionaments que pertoquen. Alguns els aplicaran a Madrid, altres els aplicaran en ajuntaments, altres els aplicaran al Parlament de Catalunya, i a mi em toca aplicar-los en el Parlament Europeu. Ahir, precisament, per un tema d'una votació que avui teníem sobre l'acord Estats Units-Unió Europea i la possible excepcionalitat de la cultura i audiovisual, doncs estava parlant amb els responsables que a Madrid porten aquests temes del nostre partit per veure com s'anàvem coordinant i treballant aquest assumpte. Per tant, el full de ruta a nivell polític bàsicament és el mateix, amb la salvetat que en moments concrets i per les situacions concretes es pugui fer d'una manera diferent. En la presentació de les perspectives financeres plurianuals, que bé, veuen en vista els propers 6 anys i cada any se fa llavors un pressupost, la majoria parlamentària va votar en contra, creien que s'havia d'ampliar aquest pressupost. Creieu, bàsicament, i a grosso modo, creieu que uns pressupostos més ambiciosos són millors encara que hi hagi temps de crisi? Sí, ho creiem perfectament. El Parlament va votar una resolució demanant als estats que revisessin l'acord al que havien arribat. Hem de dir que per la gent a vegades amb això que dèiem de l'antieuropeisme i la poca confiança, la Unió Europea només gestiona l'1% del seu producte interior brut. L'1%. Per tant, això és misèria i companyia, que podríem dir. És inferior al pressupost que gestiona Dinamarca. Per tant, aquest pressupost, el Parlament Europeu el que ha demanat és que sigui més orientat a la sortida de la crisi, que no generi un cert dèficit que amb les mesures que volen aplicar els governs això pot gestionar, i que ha de ser més valent. Ha de ser més valent perquè hem d'afrontar i hem de canviar les dinàmiques. En aquests moments s'està en negociació entre el Parlament i la Comissió i el Consell per veure si finalment hi pot haver-hi un acord i podem aprovar aquestes perspectives financeres plurianuals que van del 2014 al 2020, i a partir d'aquí es poden anar aprovant els diferents pressupostos. Una de les coses que diem al Parlament és que hauríem de canviar l'esquema, perquè fer unes prospeccions a 7 anys vistes, tal com canvia el món econòmic tan ràpidament, no té sentit, perquè estem aprovant d'aquí al 2020 unes partides pressupostàries que, si no es canvia la rigidesa, que és una de les altres coses que també demana el Parlament, que es puguin canviar partides, queda tot molt aferrat, molt tancat, i que seria molt difícil d'això de modificar-ho. Ràpidament, vostè és llicenciat en Enginyeria Tècnica Industrial, un sector que pateix molt la crisi, amb molta fuga de cervells, molt atur aquí a Espanya. Com valores que aquest sector de l'enginyeria industrial estigui patint la crisi d'aquesta manera tan forta, quan són gent que, vulguis o no, hem arribat a aquest punt d'infraestructures i equipaments tan avançats gràcies a ells i que hagin de marxar d'aquí? Afortunadament, el sector de l'enginyeria no és el que més pateix, però sí que hem de valorar, és a dir, en aquests moments de crisi econòmica i la gent que està sortint a l'exterior, sigui per anar a treballar en altres països de la Unió Europea, sigui per anar a treballar a altres països del món, jo crec que això ho hem de veure des d'un punt de vista positiu. Sí que hem esmerçat amb la societat, amb la formació d'aquesta gent, que volem que això hi hagi un retorn, però hem de veure des del punt de vista positiu. Sortir a l'exterior no és dolent, és agafar una experiència important. Jo vaig tenir l'oportunitat de negociar amb el govern del Quebec, com a director general de Relacions Exteriors l'any 2011, la possibilitat que els joves catalans anessin a treballar en empreses al Canadà a nivell professional alt. Els col·legis professionals ja estaven d'acord i han participat i han ajudat a poder fomentar aquesta capacitat. Les empreses catalanes, que tenim una gran capacitat d'exportació, la petita i mitjana empresa catalana, el que necessita també és gent que conegui el país on van a treballar, i a més, si coneixen la cultura empresarial catalana, doncs millor que millor. I per tant, és una oportunitat, sí, has d'anar fora, has de canviar de vida, llocs a vegades amb llengües que no coneixes, però ho hem de veure com una oportunitat, i esperem que aquesta gent al final pugui retornar tot el coneixement i tot el que ha pogut aportar a l'exterior i ha conegut a l'exterior, ho pugui tornar cap aquí.
En la teua web, Salvador, ets un defensor, amb els articles que vas penjant, de la petita i mitjana empresa. Quins mecanismes utilitza el Parlament per recolzar-la? I també segueixo amb la pregunta, creus que Espanya se l'ha maltractat molt a la petita i mitjana empresa? Espanya, començo per la part final, Espanya normalment se l'ha maltractat. Convergència i Unió és la força que porta molts anys defensant la llei d'emprenedoria i defensant el paper dels autònoms, que fins fa poc eren els grans oblidats de la societat empresarial. Jo he sigut autònom durant molt de temps i ho conec. La petita i mitjana empresa no està ben tractada i és la base de la nostra economia productiva. En aquests moments que hi ha empreses molt potents, petites i mitjanes, que han fet molt bé els deures, que han tingut la capacitat d'innovar i de buscar la recerca, i Catalunya amb això som punters, realment a nivell europeu seríem el 5è estat en temes de recerca i d'innovació. El gran problema que tenim, la petita i mitjana empresa, és la financiació. Si no hi ha financiació a la petita i mitjana empresa, aquestes no poden evolucionar, i per molt que tinguem una bona base industrial, una sòlida base industrial al país, serà molt difícil. Des d'Europa estem reclamant i estem demanant aquest suport amb les línies de finançament, que es puguin buscar sobretot els canals a través dels bancs públics, de les institucions financeres públiques, del Banc Central Europeu o del BEI, que puguin garantir que hi hagi línia de financiació per la petita i mitjana empresa. O des de la Comissió d'Indústria a la que pertanyo i que toca el tema de recerca, estem treballant i treballant que en el nou pla de recerca a l'Horizon 2020 les petites i mitjanes empreses no tinguin tantes traves burocràtiques per poder accedir a projectes i a programes de cooperació en innovació i en recerca. La nostra Comissió d'Indústria al Parlament això ho té claríssim que és la clau, i la Comissió Europea també. Hi ha aquella dada que deia el president de la Comissió Europea, i que pot semblar una miqueta ximple, però diu, si hi ha 25 milions aturats a la Unió Europea, ara desgraciadament són una mica més, i 25 milions de petites i mitjanes empreses, donem suport a cada una d'aquestes empreses perquè puguin contractar amb una persona i el problema a l'atur s'hauria acabat. Ja sé que no és tan fàcil, però hem d'anar per aquesta via, de donar suport a la petita i mitjana empresa, que és la que genera més del 85% de l'ocupació a tota la Unió Europea. Passem a la zona de Ponent, a la zona de Lleida, una zona on el sector de l'agricultura resisteix la crisi, però que ells mateixos admeten que potser no tenen el recolzament de molts àmbits, inclús social, a nivell de projecció, a nivell d'ajudes. Com ajudarà la PAC en aquest sentit i com se destinaran, com es repartirà la política agrària comuna? La PAC és, de fet, la principal política europea. Va ser la primera i és la principal, i s'emporta al voltant d'un 40% del pressupost comunitari. En la reforma de la PAC, que l'última es va fer el 2003, la nova que s'ha fet ara perquè es pogués adaptar també els nous estats de l'Europa de l'Est, està ara en aquests moments encara en negociació amb el trílog entre Comissió, Consell i Parlament. Hem de dir que els parlamentaris catalans, tots, vam defensar la posició conjunta que el Govern de la Generalitat, que els grups parlamentaris al Parlament de Catalunya i que el sector havien consensuat i havien pactat, i van presentar les esmenes conjuntament. Després, cada diputat al seu grup ha fet el seu lobby per intentar guanyar-les, i en termes generals la PAC nova a nivell català podem estar força contents. Jo crec que ha sortit força positiu. Per exemple, a Lleida li pot anar molt bé amb el tema dels arbres fruiters, perquè es consideren, els hectares no hauran d'aplicar el greening perquè es consideren, diguem-ne, que són zones permanents. S'han treballat molt una particularitat de la ramaderia catalana, que és la que no té base, el que en diem base intensiva o sense base territorial. I això també s'han acceptat els posicionaments perquè tinguin un suport extra i, per tant, puguin competir. En línies generals, i faltarà veure després la distribució de fons com pot anar i la negociació amb l'estat espanyol per si es pot territorialitzar aquests ajuts, podem dir que n'hem sortit força ben parats. Al juliol, no? Va dir el ministre Cañete que potser... Esperem que pugui haver-hi acord al juliol. Anem acabant, Salvador, un parell de preguntes més i una curiositat ja. Dominen tant els mercats com es creu els governs polítics? És
És a dir, els mercats tenen tant pes dintre de les decisions polítiques o del benestar, inclús d'Europa? Jo crec que els mercats dominen, però dominen l'economia en general. I, evidentment, poden tindre molta influència. A Europa a vegades es parla molt dels lobbies i està molt regularitzat i hi ha un registre de transparència i tothom actua a lobbies, però és tan lobby com un sector, l'Agrupació Europea de Farmacèutics, com ho pot ser una associació com Greenpeace, no? És a dir, tothom defensa els seus interessos i intenta fer arribar als parlamentaris els posicionaments. I a partir d'aquí nosaltres, i també des de la nostra vessant ideològica, mirem què és el que podem aplicar. Els mercats tenen molta força, estem en una economia globalitzada i, per tant, el que passa en un altre punt del món ens afecta l'endemà. Però encara la política la fan els polítics i la fan els governs i jo crec que aquests encara són els que tenen la capacitat de definir i de decidir les coses. Has donat ja per últim unes pinzellades a aquests canvis que potser ha de fer el món de la política per guanyar-se la confiança de la gent. Quins creus que serien tangibles aquells punts que hauria de fer el món de la política per tornar a rebre el respecte de la gent i perquè veguin que és una eina útil per millorar les seves vides? Ens hem d'apropar molt més al ciutadà, que el ciutadà en sigui conscient de quina és la tasca de la política. Els polítics i els partits polítics són una eina al servei de la democràcia. Sense partits polítics no hi ha democràcia, ara que algú ho qüestiona i que busquen altres formes d'actuació política. Però el que hem de garantir és que el ciutadà tingui accés al polític. I crec que és important, i per exemple en aquest país, després de molts anys de democràcia, a Catalunya encara no tenim una llei electoral pròpia, crec que és base, s'està discutint, el que hi pugui haver un sistema electoral que el ciutadà et pugui votar, que tu tinguis que rendir moltes més comptes davant del ciutadà, per apropar aquesta realitat i que el ciutadà sàpiga que jo, Salvador Sedó, l'estic representant a tal Parlament i que em pugui venir a demanar comptes, que em pugui demanar i exigir coses i que es senti representat per la gent. Aquesta jo crec que és una de les eines bàsiques per tornar a prestigiar la política. Evidentment n'hi ha moltes més, no? Però el poder apropar el ciutadà al dia a dia de la política i al dia a dia del seu elector, el que ens ha votat, és bàsic per recuperar credibilitat. I en 30 segons, Salvador, parlem d'un membre del teu partit, de Duran Lleida. En els darrers mesos s'ha qüestionat una mica la seva presència dins del món de la política, ja se'l veu una mica... Alguns sectors pensen que ja és de la vieja escuela i que potser hauria de donar pas a Savianova. Ho veus així? Consideres que encara té rendiment polític, que té tirada? Home, jo crec que en Duran té encara molta tirada i jo que tinc el plaer, l'he tingut durant molts anys, a viatjar amb ell i veure com el reben amb algunes cancelleries europees o com el reben a Brussel·les, el mateix president Van Rompuy, doncs jo crec que encara té camí per córrer. Si mirem la classe política, evidentment, doncs a poc, gent que ha començat molt jove, doncs tens la impressió que potser porta molts anys exercint. Per edat no serà. Jo estic convençut que en Duran encara pot donar molt de sí, però això no treu que, evidentment, hi hagi d'haver-hi una renovació periòdica i una preparació d'altres dirigents dins del partit per al moment en què en Duran decideixi no continuar, doncs que hi pugui haver-hi un relleu de plenes garanties a la seva persona, que serà difícil pel personatge que és i per la categoria que té. Bé, doncs hem parlat amb Salvador Sedó, eurodiputat per Unió Democràtica. Moltes gràcies per visitar-nos. Són entrevistes que val molt la pena i que tenim poques perquè, òbviament, esteu més a Brussel·les a vegades que aquí a Catalunya. Moltes gràcies per haver-nos visitat. Moltes gràcies a vosaltres. Sempre és un plaer venir a les Terres de Lleida. Nosaltres parem, fem una pausa per la publicitat i tornem amb la tertúlia amb els nostres companys aquí del Torn de Nit. Fins ara.